perquè és donar una segona utilitat als llibres, que això sempre és bo. Ens explicaven que els llibres sempre tenen 7 vides, però aquí hem sigut capaços d'anar-li una més, la 8ena, i a part d'aquesta 8ena utilitat als llibres, el que també és més important és que s'han sentit útils i empoderats ells per veure que el que estan fent és important per tota la resta de la societat. Vam començar a buscar les imperfeccions que tenien el llibre, les intervencions que havia fet la gent sobre aquests llibres, i vam agafar els llibres que més interessants eren o els que més ens agradaven, i ens vam fotografiar la tapa i vam fer intervencions amb bolis o colors, ratllant-ho o el que ens agradés a nosaltres, per fer després un gran llibre, ja que ho vam fotocopiar, i vam fer un gran llibre, que és el que tenim penjat aquí en aquesta saleta.